Bona tarda a tots i totes. Benvinguts a este ple extraordinari per a l'aprovació dels pressupostos per a l'Ajuntament de Morella d'este any 2026. Bé, avui portem un pressupost a este plenari de l'Ajuntament de Morella, que com vam dir ja en la seva presentació en el dia 25 de febrer, és un pressupost que sobretot ens agrada la paraula real, no? Però és un pressupost que especialment és bo per a la ciutat de Morella. Com sabeu, i tal com vam explicar aquell 25 de febrer, quan vam mostrar aquesta proposta de pressupost a tots els regidors en aquell dia, continuem a dia d'avui en la intervenció del Ministeri d'Hisenda en els comptes de l'Ajuntament, pel que aquesta proposta ha passat durant aquestes setmanes, durant aquests mesos que hem estat esperant, ha passat el vistiplau del Ministeri d'Hisenda. Tot i que ha costat un temps que sempre se'ns fa a tots massa llarg, des d'aquell dia 25 de febrer, fins que primer el Ministeri ens va enviar aquesta primera resposta amb alguns requisits que per la nostra part vam considerar completament incomprensibles i inassumibles, com fou en primer terme l'exigència d'una baixada del 4% en les despeses de funcionament respecte a un pressupost que venia prorrogat del 2023. És a dir, una baixada que no casa en la pujada dels salaris a tot el personal públic que recordo, ha marcat i al final ha imposat l'administració estatal a tota la resta d'administracions públiques, una pujada que és del 9% des de l'any 2023. És a dir, no podem pujar per un costat el 9% de forma obligatòria i per l'altre baixar un 4% també de forma obligatòria. L'altra opció per baixar aquest 4% en les despeses de funcionament era en el capítol 2, que també li vam explicar i li vam reclamar que no era possible després degut a l'augment exponencial de tots els costos, que no fa falta dir res, que tots ho sabem, del que es diu habitualment el cost de la vida des de l'any 2023, tant per a tots els ciutadans com també per a lo que són les administracions i els ajuntaments, en particular en moltes de les accions que fem en el nostre dia a dia i dels pagaments que hem de fer en el dia a dia. Per això es van realitzar al·legacions a les quals el Ministeri ha respost favorablement, acceptant aquesta postura de l'Ajuntament, instant-lo a continuar en la senda de reducció de dèficit, que jo crec que està claríssim, mostrant els números, que aquesta senda que ens marca el Ministeri és la que estem seguint, és la que tenim que seguir i la que continuarem. Tal com vam explicar en el mes de febrer, portem per a la seva votació un pressupost ajustat, que també és una altra paraula que vaig utilitzar i que crec que el defineix molt bé, de 4,9 milions d'euros per a este 2026, que ha de continuar apostant per aquesta gestió dels diners públics acurada, per una aposta dels serveis municipals, evidentment, com s'està veient, en aquesta també aposta per al manteniment de les infraestructures públiques i per una contenció clara i evident en la despesa. Presentem avui per a la seva aprovació aquesta proposta després de molts de mesos de treball, com dia també ara en les darreres setmanes aquestes comunicacions en el Ministeri d'Hisenda, durant els quals s'han anat ajustant cada una de totes aquestes partides, no sent, com òbviament no és una tasca senzilla, especialment també com vam explicar ja en aquell moment, que també vull recordar, arran d'aquest increment salarial que es va aprovar pel govern dels treballadors públics, que realment, considerant la situació econòmica de l'Ajuntament, tot i que evidentment ja ho hem dit mil vegades que estem d'acord en que els salaris s'hagin d'actualitzar, ja que l'IPC i el cost de la vida va pujant,
en situacions complicades econòmiques d'algunes administracions s'hauria de tindre en compte i en aquest cas no es va tindre tampoc. Per això, aquesta proposta s'ha elaborat en molts de mesos de treball, jo crec que en una cura molt important i que és bo recalcar-la. Una proposta que s'ha elaborat conjuntament i ha culminat en un acord en el Partit Popular, als quals ja vaig agrair en aquell dia 25 de febrer i ho torno a fer avui, la benentesa per fer possible aquesta aprovació i també per altres projectes en els quals estem treballant conjuntament que estan sent i sobretot seran bons per a Morella. Considerem que aquest acord i aquest pressupost és una bona notícia per a Morella, haver assolit aquest consens que permetrà tirar endavant l'exercici 2026, ja no en un pressupost prorrogat com hem hagut de fer en el 24 i 25, i per això volem agrair la predisposició dels regidors a fer-ho possible. El resultat és un pressupost orientat, com dia abans, a reforçar els serveis municipals, a incrementar la despesa en els manteniments de les infraestructures, perquè és algo completament necessari. A més, gràcies a una millora progressiva d'esta situació econòmica que comentava abans, que en pocs dies podrem refermar aquestes mateixes paraules que estic dient ara amb el tancament de la liquidació definitiva del 2025. Enguany es poden incorporar també algunes partides destinades a xicotetes inversions en fons propis que repercuteixen directament en la qualitat de vida de la ciutadania. Entre aquestes actuacions, com també vam explicar aquell plenari de febrer, però òbviament s'han de recordar, destaquen algunes com millores d'il·luminació en la Costa de Sant Joan, la compra de mobiliari per a habitatges municipals de lloguer, l'electrificació de l'estació meteorològica d'Abamet, la il·luminació de la presó del Castell, la museïtzació de torres per fer-les visitables, l'obertura permanent de la Torre del Rei, la millora del camí entre el Portal del Rei i entre Sant Mateu, la construcció d'un ossari i nínxols nous en el cementeri, la continuació de la reparació d'empedratge, entre altres moltes actuacions d'eixes xicotetes que ens agraden tant per, sobretot, ser tan necessàries. També es contempla l'actuació en la planta baixa del Colomer Zurita, en què, recordo, s'ha tornat a demanar la subvenció del 2% cultural, també una part del Pla Impulsa de la Diputació de Castelló, la millora dels talussos del polígon industrial per incrementar la seguretat de les naus amb les ajudes de polígons de la Generalitat, així com intervencions al castell, l'aqüeducte o el convent de Sant Francesc. Recordem que este any invertirem en 500.000 euros en l'aqüeducte, gràcies a dues ajudes de la Conselleria per a la recuperació patrimonial, de les quals l'Ajuntament tan sols haurà d'invertir 10.000 euros d'aixòs 500.000. És a dir, és una inversió molt, molt, molt bona i com no, moltíssim necessària. Aquesta és una notícia importantíssima per a la defensa del nostre patrimoni, la nostra història, que té que continuar endavant en aquest tipus d'inversions. Com també és una notícia importantíssima la del convent de Sant Francesc, on una altra ajuda també de Generalitat invertirem enguany 300.000 euros per a la restauració i reobertura del seu claustre, del claustre de Sant Francesc. Ara, que està en perill d'enfonsament, com hem dit en tants de plenaris, i tancat al públic des de ja fa 6 anys, en aquesta obra aconseguirem almenys evitar que se caigui, que és en primer pas el més important, no? I després també aconseguir que la gent el pugui veure mentre se desbloquegi, que tant de bo sigui el més pront possible, tota la situació del convent de Sant Francesc i les Agustines. Pel que fa a les pedanies, també s'inclouen actuacions als llevadors i barans d'Herbeset, a l'escola i la casa mestra de la Pobleta, al graner de Xiva, als portells i la barana del Roser, de Xiva també, i a Hortells, on es durà a terme l'actuació clau per analitzar els moviments de les vivendes de la part de baix del poble i trobar-hi una solució.
Per capítols, el pressupost en capítol 1 tenim el destinat a personal municipal, on es consignen 1.705.000 euros, que representen el 34% del pressupost total de l'Ajuntament. En el capítol 2, que tenim 1.839.000 euros, un 37% del total destinat al funcionament de serveis públics i al manteniment de les infraestructures. Aquesta xifra suposa un increment de 277.000 euros respecte a 2023, especialment en partides com l'escola infantil, el CEIM Mare de Déu de Vallibana, que, per exemple, este passe de 10.000 a 35.000 euros, el que és el seu manteniment, que també és una cosa que li fa moltíssima falta. També augmenten les dotacions per a zones verdes, per a enllumenat públic o per al manteniment de patrimoni històric. En l'àmbit cultural i patrimonial s'incrementen els recursos destinats al manteniment de museus, del castell i de les muralles, que mai és prou. En festes i promoció cultural, la inversió arriba entre les 2 a 200.000 euros, en un context, hem de recordar, d'augment generalitzat de preus, que la veritat que en els últims anys ha pujat de forma exponencial, els preus de tot aquest tipus d'activitats. En serveis socials destaca l'increment del 32% en el finançament del centre de dia fins als 306.000 euros, als quals se sumen els 18.500 euros addicionals que aporta l'Ajuntament a banda dels 306.000 de la Conselleria. També s'incrementen les partides per a treballs tècnics amb l'inici de la modificació del Pla General i en administració general també en la redacció dels llocs de la relació de llocs de treball. Perquè fa les reduccions, i ho vam també explicar un poc aquell 25 de febrer, disminueix notablement la despesa en assessorament, passant ja ho hem dit també, de 90.000 a 18.000 euros. Es manté la contenció en publicitat institucionals a mitjans, ho hem explicat moltes vegades, una despesa que vam paralitzar des que vam entrar al govern en 2023, tot i que reservar una partida per a promoció turística, la que inclou també l'elaboració del pla estratègic. També es redueixen les dietes de l'equip de govern i es consolida aquesta rebaixa que ja se va fer en l'inici de legislatura, tot i que encara no estava plasmat en el pressupost, del 27% en els seus salaris, que vull recordar així, són els únics de tot l'Ajuntament que no han pujat ni un cèntim en aquests 3 anys. La resta, tots els treballadors municipals i de les diferents empreses han vist augmentat, conforme ha manegat el govern estatal durant aquests 3 anys el seu salari, menys els de l'equip de govern. I també hi ha que destacar que totes les administracions superiors també han fet augments de salari durant aquest temps i així a l'Ajuntament tampoc s'ha fet per als governants. Després, en el capítol 3, corresponent a interessos de préstecs, es consignen 64.000 euros, incloent els derivats de l'operació de tesoreria i els interessos de demora de les obres del Colomer Zurita, que ja van ser aprovats per este plenari i pagats també, en el seu moment en el pressupost prorrogat fins a l'aprovació d'aquest. També es preveuen despeses en l'operació de tresoreria, però menys de les que podíem pensar en un principi, ja que en este any 2026, en els que portem 4 mesos de l'any, s'han gastat tan sols 500 euros d'interessos i tot apunta a que pràcticament no s'haurà d'utilitzar durant aquest any, ja que la situació està millorant substancialment respecte als últims 2 anys. Per tant, l'operació de tesoreria no s'està utilitzant i per tant estem pagant 0 euros d'interessos mentre no s'utilitza. En el capítol 4, destinat a subvencions i transferències, ascendeix a 576.000 euros en aportacions destacades a CICE per al seu manteniment i per al pago de nòmines de treballadors, etc. I a l'Escola de Música, que ja ho vam explicar, que rep un fort impuls, sobretot per la regularització dels llocs de treball dels treballadors que no podien seguir com estaven fins ara en els contrats temporals, etc., que també se recuperen, en total, són de 115.000 euros.
En aquest capítol es troben algunes de les subvencions i associacions i entitats en el preu que s'ha acordat en elles. Altres que no apareixen en aquest capítol és perquè se fa en facturació directa a l'Ajuntament, com ja hem explicat en altres vegades. Pel que fa a l'Escola de Música, el pressupost total ascendeix a 230.000 euros en l'aportació de l'Ajuntament, de 115, la de les famílies amb les seues quotes, que suma 55.000 euros, i la de la Generalitat, que este any 2025 ha sigut la més alta que s'ha cobrat mai, no? Que és de més de 60.000 euros. En el capítol 5 incorpora el fons de contingència, que recordo no existia en el 2023, en 50.000 euros per a possibles emergències o despeses que puguen anar sorgint durant l'any i no estiguen previstes. En el capítol 9, gastos en operacions financeres, este sí que baixa substancialment, que són bàsicament el tornar préstamos als bancs, no? En aquest cas baixem de 189.000 euros a 5.263, que són els que ja s'han pagat en este any, se van pagar al març. Pel que fa a ingressos, el 30% provenen d'impostos municipals, el 18% de taxes i altres ingressos, mantenint-se congelada la càrrega fiscal per a la ciutadania. Les transferències d'altres administracions representen el 36%, mentre que els ingressos patrimonials suposen el 4%. Les transferències de capital arriben fins a l'11%. Destaca l'augment d'ingressos procedents d'aprofitaments forestals, plusvàlues, tributs de l'Estat i aportacions de la Generalitat, especialment la que comentàvem abans del centre de dia o també la de l'escola infantil, que puja fins a 120.000 euros. Tot això es planteja mantenir la congelació, com dia, de la majoria dels impostos municipals per a este 2026 amb l'objectiu de consolidar aquesta recuperació econòmica i garantir el pagament puntual de l'Ajuntament als seus proveïdors i les seues empreses i als seus treballadors. A més, a més d'esta congelació generalitzada, passem també a començar a fer reduccions. En aquest cas, es reduirà la taxa de vados, que passarà d'una mitjana de 83 euros a una de 32, el que és una baixada molt important, d'un percentatge molt gran, i no es tocaran a l'alça, per tant, en este 2026 cap tipus d'impost que se cobre durant este 2025, però sí a la baixa alguns com este dels vados, que va ser un dels punts de l'acord en el Partit Popular el poder fer esta baixada. En definitiva, se tracta, com vaig explicar ja, i vull recalcar aquestes paraules, d'un pressupost realista i positiu per a Morella. Un pressupost que és de 4,9 milions d'euros per a l'Ajuntament de Morella, però que a més té un conjunt. Té un conjunt d'empreses que ja sí, enguany, en aquest 2026, es començarà a reduir i desinflar, algo que crec que és molt important. Com se farà? En els darrers mesos s'està fent un treball incansable de balanços, factures i especialment algo que portem ja no els darrers mesos sinó els darrers anys, el com poder tancar aquelles empreses que no tenen ja cap sentit d'existir actualment, no? Això va ser una promesa que vam fer a poc d'entrar sí, que hem dit en més d'un plenari i que complirem començant per el centre formatiu, per l'empresa Centre Formatiu, que ja està a la notaria per a la seva liquidació. Aquesta ha sigut la primera, que era la més fàcil, diguem, tot i que ha costat molts de mesos de fer, i la idea és continuar també en les altres per anar reduint aquesta enorme quantitat d'empreses en les que compta l'Ajuntament. Unes empreses que s'han de comptar en aquest pressupost, ja que sumant el pressupost consolidat de les empreses i l'Ajuntament arribem als 6 milions d'euros, un milió i més que l'Ajuntament sol, ja que sumem l'Escola de Música, el CICE, Iniciativa per la Promoció del TIN, Iniciatives Turístiques, Centre Formatiu, Cars de Morella, Promoció d'Energies Renovables, 7 empreses que mantenen un deute de més de 3 milions d'euros i que caldrà treballar molt
per a poder pagar, netejar i liquidar aquelles que no siguen necessàries. Perquè, bé, realment, ho vam explicar també en l'anterior plenari ordinari, les xifres de lo que és el pagament, el PMP de l'Ajuntament i del CICE han millorat moltíssim, les de l'Ajuntament concretament molt més, no? Però les del CICE encara queda molt per treballar per a poder posar-les dins del termini que toca de 30 dies. Encara continuen sent elevat, així que encara queda molta feina per fer i en aquesta direcció estem anant. Bé, ara abans de passar a les intervencions, en les bases en el document de les bases d'execució del pressupost tenim una errada que la dic així perquè la canvio automàticament així, no? Ja anirem en el document canviat, ja que es va pujar, no es va pujar l'últim document exactament, sinó que l'anterior, en la base 3, que és el contingut i estructura pressupostària, el quadre que hi ha, òbviament, és en les xifres que ja tenen en tota la resta de documentació del plenari. I després, en la base 45, que són les aportacions als grups polítics municipals, el mateix, no? També se posa que hi ha unes assignacions que ja es va quedar que no en la del l'any passat, en el 2025, i per tant també s'ha modificat ja i ja ho aprovarem com a que no hi ha aquestes aportacions. Si hi ha alguna qüestió, Ramses? Ja que has comentat d'errors, hi ha un altre document que és bastant important, que és el pla d'inversions. Sí que agrairíem que formaré part de forma correcta, perquè estan tot desestructurat el document, no sé si l'han pogut comprovar, també fer constar en acte això. Sí que la columna està baix, no? Sí, perquè no consonen els... Se pot llegir, però costa una miqueta més perquè la columna dels números està una pàgina diferent que l'explicació de les inversions. Se pot llegir, però bueno, si està en la mateixa pàgina, òbviament millor. Està erroni. Sí. Bé, moltes gràcies, molt bona vesprada. Avui és 7 de maig, aprovació del pressupost de 2026, pacte d'independents i el Partit Popular, això que sempre han negat, però que ja va quedar constància i ja ho ha dit el propi alcalde. I bé, poques sorpreses, continuem igual. En el mes de febrer se'ns va convocar un ple amb 24 hores d'antelació i sense documentació ni informació prèvia cap al nostre grup. Durant aquests mesos, sense traslladar-nos cap tipus de documentació que vam sol·licitar en aquell plenari, i així consta a l'acte d'aquest plenari, i evidentment se'ns ha convocat a un ple extraordinari sense haver convocat ni cap reunió ni cap comissió informativa prèvia. Per tant, participació i transparència. Per tant, com diem, veiem que les formes continuen igual, es constata més que mai allò, com diem, que alguns negaven i inclús ofenien aquest pacte d'independents i el Partit Popular. Potser dins d'aquest pacte no es pot parlar amb el grup majoritari d'aquest Ajuntament i, per tant, amb major representació de veïns i veïnes com és el grup socialista. Allà vostès sí és així. A més, quan ens trobem en una situació que és responsabilitat del govern, 3 anys de legislatura, 3 anys sense pressupost aprovat. Ja li vam dir en un ple anterior que vostè mateix signava documents fent referència a la situació d'estar amb un pressupost prorrogat afecta el normal funcionament de la gestió econòmica municipal. I, evidentment, sí, això té conseqüències, n'ha tingut, ja com ens referirem en alguns exemples. Però és que moltes d'aquestes conseqüències, que reiterem són responsabilitat del govern, ara amb aquest pressupost que avui porten a aprovació no se corregeixen, sinó que preserveren en les mateixes o en alguns casos, i és el que ens preocupa, s'agreugen.
I també, com ja vam dir, en tota aquesta legislatura no se gestionarà cap anualitat completa amb un pressupost aprovat en l'any. Tindre un pressupost prorrogat un any sencer no havia passat abans en democràcia en Morella i vostès ho han aconseguit no un any, sinó diversos, i com diem, també aconseguiran que siga la primera legislatura sense anualitat completa amb un pressupost aprovat de l'any, perquè el d'avui, que aprovaran suposadament Partit Popular i Independents, serà per uns 6 mesos. Això és el reflex de la seva gestió, afecta a l'activitat, als recursos, a les associacions, a l'activitat social i econòmica del nostre poble. Per tant, no els causarà cap sorpresa que, començant per les formes de com han gestat tot això, tard, perquè estem en maig i sense diàleg, ni informació, ni participació amb el nostre grup, no ens podem sentir ni partícips ni estar d'acord. Pot ser, i crec que és lamentable, és el que busquen. Més que poder aportar i sumar, posar-se en la nostra contra. Com venim dient, pretenen aprovar el pressupost de 2026, quan ens trobem ja ben iniciat el mes de maig, però és que en aquests mesos de l'any han passat coses que ens preocupen i tenen a veure també en el que avui es vol aprovar. Un dels objectius essencials de l'Ajuntament ha de ser prestar serveis el millor possible a la ciutadania. En això crec que hauríem estar tots d'acord i vostè mateixa ho ha dit en la seva introducció. Aquests serveis, qui els han de realitzar són persones que, com a treballadors públics, estan al servei dels nostres veïns i veïnes. I, evidentment, volem traslladar la nostra preocupació pel personal en general i d'alguns serveis que posarem com a exemple. Més encara per qüestions que ja venim tractant-les des de fa mesos i, a més de pressupost, encara se poden enquistar més. Sense anar més lluny, ara fa poques setmanes, en el ple ordinari, el meu company José Manuel va tornar a traslladar la situació de la policia. Serem igual? En el pressupost i en la plantilla consta el que és necessari. De fet, tenim, segons el presentat, 3 vacants de policia local, però van a fer alguna cosa més que lamentar-se i queixar-se que els processos selectius són molt cars? Perquè més car per al poble pot ser el no tindre el servei o tenir-lo amb una càrrega de treball i responsabilitat per a una persona soles, com està ocorrent ara. Es van a reforçar serveis necessaris com la brigada, neteja, cultura, front a jubilacions baixes i necessitats de treball? De moment, el que es veu en molts de casos és que no es fa o es fa amb un retard considerable. I damunt, com acabem de veure avui mateix, en un recurs que van presentar els representants sindicals d'aquest Ajuntament sense diàleg amb els representants del personal, en la bolsa que acabem de crear de neteja. O què dir, evidentment, d'un tema que hem traslladat ací des de no fa mesos, sinó d'anys, l'escola infantil, on tenim també places vacants per poder tindre una plantilla correcta per un servei que hauríem de voldre tots de qualitat i amb uns mestres amb les millors condicions. El que hem vist és tot el contrari. Des de principi de legislatura, retallar en el personal, no fer els reforços permanents i no tindre una plantilla com cal i amb una atenció a aquests professionals com cal. Per si això no fora poc, el que hem vist i hem tingut coneixement aquestes últimes setmanes, actuar amb amenaces i fins i tot amb un abús de poder obrint un expedient disciplinari cap a la directora del servei. Una acció totalment injustificada, baix el nostre punt de vista, i que damunt es realitza per part, en primer terme, de l'alcalde, així com de la pròpia regidora d'Educació, que soles se pot entendre des de la persecució personal. Per tant, des del grup socialista volem... Si vol retirar aquestes paraules, si les vol retirar li dono l'oportunitat. Si les vol retirar li dono l'oportunitat. I vostè no té la paraula. I les teues d'abans? Si les vol retirar li dono l'oportunitat. Puc continuar? Quines paraules volem que retiren? Una acusació que ha fet vostè molt greu així en este plenari, completament injustificada. Tenen l'oportunitat d'explicar-se. Nosaltres la informació que ens arriba és molt greu el que té l'oportunitat de retirar aquestes paraules. Continua. Per tant, vol retirar aquestes paraules? Digues si sí o si no. El nostre grup no ha faltat al respecte. Digues si sí o si no. No retirem cap de les paraules que acabem de traslladar. Les paraules, l'acusació de que és una persecució personal, un expedient disciplinari obert a una persona de l'Ajuntament. Que conste en acta que no retire aquestes paraules.
Per tant, des del grup socialista volem recolzar les persones afectades i sobretot que se complisquen les necessitats d'estos serveis, perquè l'Ajuntament pot i deu fer-ho. I reiterem, ens pareix injustificable l'actuació que s'ha fet al respecte. Seria molt greu, com de fet ja trasllada molta gent veient el que porten fent en estos anys i en estos exemples que he dit i també d'altres casos, que el seu objectiu no és el servei, sinó estalviar-se sous. Vostès suposo que ho negaran, com de fet estan fent-ho i com ja ha dit el meu company Joel, fins i tot rient-se'n. Més que negar-ho, el que cal són fets i són la seva responsabilitat. Per altra banda, a moltes entitats i associacions, no perquè ho diguem nosaltres, sinó perquè així ens ho traslladen, se'ls ha estat enganyant i sobretot no donant-los el suport que necessiten i es mereixen. Durant aquests 3 anys que portem de legislatura, primer se'ls traslladava que no se podien fer convenis perquè no hi havia pressupost, cosa que no era certa, com nosaltres vam dir des del primer moment i com després se va anar demostrant, perquè amb algunes no van tindre més remei que fer convenis, que amb un pressupost prorrogat, si es fa el treball, també se poden fer. Després, per birle-birloque, algun any d'ajuda va desaparèixer per a moltes d'elles i no van tindre cap tipus de pagament. Però, a més, per últim, a continuació se'ls van traslladar unes propostes que en molts de casos baixaven considerablement i que nosaltres, com sempre hem dit, no compartíem. Ara, amb aquest pressupost, es constata la retallada i la falta de suport a les entitats, que, com diem, se suma al que ja han estat patint. Només alguns exemples. El Morella Futbol Club, una retallada continuada de més del 50% i en aquest pressupost del 53%. La banda, una retallada del 10%, sense tindre conveni, pagant-los directament les factures, però aprofitant ajudes destinades al comerç, que per tant no poden aplegar al teixit socioeconòmic comercial del nostre poble que tanta falta els fa. La rondalla el 52%, el bàsquet el 16%, la percutada el 25%, o convenis que no estan. Vostè ho ha dit, que en alguns casos se paguen directament les factures i ens pareix molt bé, però pensem que hauria d'haver i seria compatible i, a més, molt millor per a un element tan important com és la fira, a part de l'assumpció, evidentment, de les despeses directes que té l'Ajuntament, o hi ha casos que no trobem ni factures ni convenis, com és el tema de l'associació de caçadors. Per tant, com diem, portem 3 anys amb una falta de suport com se mereixen moltes entitats. I aquest pressupost encara agreuja més eixa falta de suport, com diem, a moltes associacions. Què dir també de la cooperació? La solidaritat sempre havia sigut una bandera per a Morella, un referent no sols amb el 07, sinó també amb la dinamització i participació del Consell de Solidaritat. En aquest pressupost sofreix una retallada del 46%, però la retallada que portem respecte als últims projectes als que es van donar suport, amb Malú de regidora, arriba al 80%. És molt més que una simple retallada a la gent que més ho necessita. És no entendre ni compartir des d'Independents per Morella la cooperació internacional. Retallada també que afecta les persones que, per sort, en tenim moltes implicades en les ONGs, implicades altruistament. A això se sumen mesos i anys sense convocar cap Consell de Solidaritat amb tot el que hem tingut i tenim, guerres d'Ucraïna, Palestina, Iran o fins i tot la pròpia Dana que va afectar les poblacions valencianes. Des del grup socialista no podem compartir aquesta falta, com diem, de suport a les entitats, a les associacions, i el que ens traslladen, moltes d'elles, és que són tractades per al govern com a moneda de canvi. És aquesta quantitat i així s'ha de quedar. Des del PSPB volem donar-los les gràcies, ja que moltes coses s'estan fent per les entitats, evidentment, i molt a pesar de la falta de suport de l'Ajuntament. Pensem que l'Ajuntament hauria de ser suport i facilitador i no ho és com hauria de ser-ho. Com se sol dir, el pressupost és la fulla de ruta econòmica per a l'any. Este serà per alguns mesos.
Evidentment, com dic, serà per alguns mesos i és la fulla de ruta de la parella política que formen vostès, independents i Partit Popular. El pressupost, com s'ha dit, ha de reflectir la situació actual. Se diu que és realista, però creiem que en molts aspectes no és així. Primerament, perquè ja que han tardat en presentar un pressupost per aprovar-lo, no hagués estat mal tindre en compte estos primers mesos de l'any. Ja que el presenten tard, almenys posar-lo al dia seria prou més correcte, perquè per no el posar no han posat despeses que vostès ja són compromès que van a fer i així no estan, o partides que es queden coixes amb l'evolució que tenen de les despeses ja actuals dels mesos que portem. És a dir, el que avui presumiblement van aprovar no és un reflex, ja no de previsions per al que queda d'any. No compleix ni tan sols ser el reflex ni del que tenim a dia d'avui, que ja estem a maig, i això és així. I això, a part de no ser massa correcte, el que ens preocupa és que com a mínim provocarà més càrrega de treball a la part administrativa de l'Ajuntament, perquè ho hauran d'arreglar, i així ho veurem en els pròxims mesos, i sobretot duplicar tasques ja realitzades per no fer moltes qüestions d'una manera correcta. I també voldríem parlar de les inversions, que evidentment moltes d'elles les compartim, les defensem, però crec que no han comentat una qüestió important. Com dic, ne volem remarcar dos. La primera qüestió és, en alguns casos, que són importantíssims, la falta de capacitat per obtenir més recursos, com estan fent molts ajuntaments, en especial en el tema de la vivenda. En aquests moments ja estan esgotats els arros, els pla de barris, les ajudes de rehabilitació, res se sap del famós Pla Vive de la Generalitat i, com dic, altres ajuntaments s'estan movent, ho estan aconseguint i no veiem res al respecte. Al igual que en fons europeus, estem acabant qüestions que venen de la legislatura passada, del PERTE de l'aigua, del Pla de Sostenibilitat, d'Eficiència Energètica i, com dic, altres ajuntaments s'estan movent i molt i veiem que el de Morella en això hauria de millorar i molt. I després una segona qüestió important en quant a inversions. Ja que ens ha sorprès pel plantejament i per el que diem el realisme que han dit del pressupost. Ens ha sorprès trobar un ingrés que no serà, que no existirà enguany. I no és una quantitat menor, són 100.000 euros del Pla Impulsa de la Diputació. I diem que ens sorprèn perquè els voldria preguntar si vostès han anat a les reunions del Pla Impulsa. No sé si vostè ha anat o el senyor alcalde, no... Tots els respectes, no sé de què es riu. De les mentires. Vostè va estar en la cimera d'alcaldes, allí el vaig veure, no va traslladar cap proposta ni pregunta a la presidenta, però suposa que sí que va escoltar diverses intervencions, de fet crítiques i preocupants respecte a les inversions del Pla Impulsa. I és que el Pla Impulsa de la Diputació, com de fet hem traslladat des del grup socialista, d'inversions per al 2026 no té res. Són totes per al 2027, cosa que provocarà un endarreriment considerable de moltes inversions. Per tant, no és que pugui aplegar aquesta ajuda, que evidentment sempre se pot dir, és que aquesta ajuda serà per al 2027. I anem acabant. En el transcurs d'esta legislatura Morella està perdent, estem perdent serveis, estem perdent activitat, això afecta a les empreses, a col·lectius, a la gent que més ho necessita. Des del grup socialista no volem que se perdin més serveis al nostre poble i sobretot el que no volem és que, com hem dit en alguns exemples, al final els serveis els fan les persones i, com dic, s'estan fent qüestions en el tema de personal
que no tindrien que ocórrer. Al igual que volem que se recolzen a les entitats tal com se venia fent i no en eixes retallades que s'estan fent i moltes d'elles de forma encoberta, ja que durant aquests 2 anys moltes d'elles no han tingut cap tipus d'ingrés. Repetim, no podem compartir les formes i, com hem dit en concret, perquè no estem dient generalitat sobre aquest pressupost, hem enumerat bastantes coses concretes que són responsabilitats seues i de les que no podem estar d'acord. Per tant, des del respecte, aquesta ha sigut la nostra intervenció i lamentem, com diem, la falta de diàleg, sobretot l'atac que s'està produint en molts de casos a treballadors municipals i l'organització del personal, els serveis que s'estan perdent i també en aspectes importants d'inversió i el recolzament a les associacions i entitats. Gràcies, Jesús. Bona vesprada a tots. Crec que este 7 de maig les primeres paraules que me venen al cap és el sentir, almenys personalment, i crec que de forma compartida en el meu company de grup, és una certa, si me permetixen, una certa emoció. I dic emoció perquè qui té, i no dubte que ningú dels que formem part d'aquest plenari la tenim, qui té aquesta vocació de servei públic en la seva vida, en este pas momentani i temporal per el servei públic, no hi ha res més satisfactori que en algun moment poder-se sentir útil. En aquest cas, els 2 regidors que formen part del grup popular, entre els 2 sumem 18 anys de ser regidors d'aquest Ajuntament, 18 anys, i aquesta és la primera volta en la qual, d'alguna manera, podem aportar el nostre granet d'arena, encara que sigui menudet. Pot ser que el que s'estiguen aprovant o debatint uns pressupostos de l'Ajuntament de Morella al mes de maig sigui una certa anomalia i no li falta raó a qui ho pugui pensar, però tal volta, si siguem tots honestos, podríem treure una conclusió perquè s'està produint aquesta anomalia. I aquesta anomalia ve produïda per un factor que és no menor, que aquest Ajuntament està en una certa intervenció econòmica per un govern central, per un Ministeri d'Hacienda, que no és casual ni baladí. Si aquesta intervenció s'ha posat a terme és degut a la situació econòmica tremendament preocupant que travessa aquest Ajuntament. A més, dona la particularitat que qui actualment té responsabilitats en el govern central és el mateix partit polític del qual aquest Ajuntament està dirigit en els últims 32 anys. És a dir, res se pot sospitar en quant a que pugui haver algun altre tipus d'intencionalitat que no és eixa. És simple i llanament que el forat econòmic que se va trobar en aquest Ajuntament el feien pràcticament inviable. Resulta també paradògic que aquells dels quals almenys tindrien que tindre alguna certa responsabilitat mai n'han assumit cap. Resulta també paradògic que aquells als quals es demanaven explicacions quan tenien responsabilitats de govern, dels quals estan actualment, tots ells formen part d'aquest consistori, mai se donava ninguna explicació a les preguntes concretes. En la passada legislatura vaig tenir l'ocasió de tindre diferents intervencions en aquest punt, en els pressupostos. La realitat és que contestacions ninguna i més bé, en algun cas, hasta falta de respecte a qui almenys sí que s'havia llegit i estudiat tots i cada un dels documents que conformaven aquest pressupost, de la qual cosa inclús podia posar en dubte que qui les posava possiblement no ho haguera fet. Però bueno, 35 anys després, que si tots els que estem així sentats tancàvem els ulls i pensàvem on estem fa 35 anys, alguns ni tan siquiera existien,
però 35 anys després és possible que l'Ajuntament de Morella tingui uns pressupostos conformats per uns partits polítics diferents als que ho han fet fins ara. La qual cosa ens demostra que el canvi era necessari, que el canvi que se va iniciar fa 3 anys era necessari i que, encara que sigui poquet a poquet, està produint els seus efectes. Este és un pressupost necessari? Sí, ho és. ¿Se produís el tercer any de la legislatura i tal volta que tinc que ser antes? Pues possiblement, però la realitat és que ha arribat. La realitat és que ha arribat i que no deixa de ser un exercici de profunda generositat per tots els que han format part d'aquest acord. S'ha demostrat que cedir és avançar, s'ha demostrat que dialogar és avançar i s'ha demostrat que tindre responsabilitat és avançar, perquè quan se cedís, se responsabilitza algú i també s'empatitza realment en les necessitats que tenen els veïns, al final pot arribar a un acord que és el que avui veurem. Més enllà de les grans xifres, que ja ho ha dit l'alcalde i també l'exalcalde, jo sí que voldria fer alguna referència a quins són els grans canvis que s'han produït en l'apartat d'ingressos i de gastos respecte a l'últim pressupost que se va aprovar així, perquè així n'hi ha que establir una comparació en l'últim pressupost aprovat i el que se presenta ara. En l'apartat d'ingressos podem dir que és tota una partida ajustada, realista i en criteris que era algo que portàvem com a premissa des del grup popular i de la qual ha accedit l'equip de govern, que era que la pressió fiscal que tenia Morella era massa gran. S'ha arribat a on volem tots que s'arribi? No, no se pot arribar en aquest moment. Però sí s'han començat a donar els primers passos d'algo que, insistís, no és que sigui nou, que ja se dia en el passat. Miren, respecte a l'últim pressupost que se va aprovar així, el que va proposar el grup socialista, se baixa un 67% la recaptació prevista per als vados, algo que era una reivindicació que ho diem incansablement. Se baixa un 14% la tassa de cementeris, se baixa un 78% el recàrrec de premis i se rebaixa un impost que és un impost invisible, no? Podríem dir invisible, però que és l'impost del deute. La partida del deute baixa substancialment de l'última que va proposar el grup socialista a este plenari a la que avui se porta. Aquest impost indirecte, que és el del deute, el que ens ha portat a la situació que ens ha portat, fa que haguem pogut tindre ara la possibilitat d'arribar a un acord en aquest pressupost. I què puja? Què puja en l'apartat d'ingressos respecte a l'últim pressupost socialista? Miren, puja un 24% el que se va recaptar en les entrades al castell i als museus, un 24%. Se puja un 31% el que aquest ajuntament rebrà per part de la Generalitat Valenciana per sustentar el centre de dia, un 31%. Se puja un 60% la subvenció que fa referència a l'escola infantil, també gràcies a l'aportació de la Generalitat. Puja el fons de cooperació de la Diputació i puja algo que és curiós, que també ho tractàvem la passada legislatura. És curiós que se digui que no s'estiguen explotant altres vies d'ingressos. Doncs miren, puja un 82% el que té que veure en les explotacions forestals. És a dir, són recursos que té aquest mateix Ajuntament que el que se fa és incrementar-los i que se puja un 82% respecte a l'últim que va proposar el grup socialista. Què significa això? Que són realistes i que són sensibles, que busquen vies d'ingressos que no van directament a atacar més encara la butxaca dels morellans que ja estan de per si prou esquilmades, que rep
el sostén i l'apoyo que necessita d'una administració, com és en aquest cas la Generalitat. Que se guanya en independència quan no se depèn de determinades qüestions i que se posa en valor lo propi quan se diu que se recaptarà més del castell o de les muralles o dels recursos forestals, se li està donant valor a lo que és propi. Però si això és important, no menys important és que este any se tenen que produir altres canvis que també formen part d'aquestes conversacions que hem portat a terme i que té que veure en l'apartat d'ingressos i que tenen que donar els seus fruits. Miren vostès, en estos 35 anys últims se tenia una visió en la qual a tot el món se li tenia que tractar de la mateixa manera independentment d'on visguera cada una d'aquestes persones. Nosaltres entenem que quan se busca l'equitat i se busca la justícia distributiva se té que tindre en compte el punt de partida de cada un, perquè si no el que estem parlant és d'un altre sistema que ja sabem a on ens porta. No podem ignorar que res té que veure el punt de partida d'un veí de Xiva o un veí d'Herbeset a un que visqui en el carrer Blasco d'Alagón, és lògic. Però fins ara tot això se tenia per no existir. Exactament se paga el mateix per enterrar una persona a Orteix o per enterrar a Morella. O l'IBI era exactament el mateix, el que s'aplica a dia d'avui a la Pobleta o el que s'aplica a Morella. I totes aquestes són qüestions que si creiem realment en la justícia social se tenen que començar a tractar com ho diem. Basta. Però en l'apartat de gastos el que podem dir en total rotunditat és que s'incentiva i s'aposta en dos apartats que creiem que són fonamentals i dels quals l'alcalde ha fet referència en infinitat d'ocasions. El primer, el manteniment. Està molt bé el tindre infraestructures, però aquestes infraestructures sense un correcte manteniment a la llarga de poc servici. Així s'incrementen les partides destinades al manteniment i s'incrementen les partides destinades als serveis corrents. Per primera volta, és de veres que no aixina en les bases dels pressupostos, però per primera vegada el fons de contingència se veu reflectit en 50.000 euros. En altres ocasions, o casualitat, apareixia en les bases dels pressupostos, però després se'ls oblida de donar-los un contingut econòmic. Ara, per primera volta, Morella, Déu vulgui que no, però si sorgís algun tipus de circumstància que així no ho faci necessari, tindrà aquest fons perquè se pugui activar de manera immediata en 50.000 euros. Com deia abans, també reduïm aquesta motxilla financera al reduir la càrrega del deute, que també és una part del gast. I en l'apartat que no és menor, quan se baixa un 28,3% el cost dels òrgans de govern, s'està donant dos missatges. El primer, que s'està posant com a exemple l'equip de govern i els òrgans de govern, i hi ha que dir que respecte a l'últim pressupost socialista baixa un 28,3% el cost que ens costa a tots els veïns, que s'incrementa les partides destinades a museus i a cultura respecte a l'últim pressupost socialista un 64%, o que el manteniment de l'escola infantil o del col·legi s'incrementa un 250% o un 31% el del centre de dia. Això són els pressupostos socials. Estos són els pressupostos socials. I què dir de la part de les inversions? Inversions en nom propi. Inversions que reflecteixen una necessitat tremendament urgent que en el passat se preferia no mirar o directament no atendre. És de veres que a tots ens agradaria tindre un capítol d'inversions més abultat. A tots ens agrada quan se fan obres i a tots ens agrada quan se millora la ciutat o els pobles que depenen de Morella. Però la
contenció pressupostària obliga a ajustar al màxim esta partida. Són 717.000 euros aproximadament els que tenen el capítol 6 d'inversions, dels quals 541.000 venen de fons que s'obtenen d'altres administracions. Nom propi: Colomer Zurita, Polígono Industrial, Costa Sant Joan, Mobiliari Públic, Vivendes Públiques, però la presó del Castell, però me permetran i entendran que vull fer una especial referència a que apareixen en nom i apellits Herbeset, La Pobleta, Xiva i Hortells. Quan decidisquen el vot d'estos pressupostos, pensen que s'està reflexionant una realitat que fins ara mai s'havia vist en les últimes dècades. Mai. Quan s'invertís o se pressuposte, almenys inicialment, 150.000 euros per determinar què està passant en el subsol d'un poble que pertany de Morella, no només estem fent el que és la nostra obligació, sinó que, a més, estem corregint algo que durant molts anys se va decidir no atendre. Directament, o no se contestava als correus electrònics, o inclús, quan un veí, per iniciativa pròpia, intentava millorar algo que era atingent als voltants de la seva vivenda, inclús n'hi havia qui se permetia el luxe de llamar-li l'atenció per aquestes actuacions que no feia el propi Ajuntament i que les feia un veí. Saber què passa és simplement el primer pas per després actuar. Estic segur que estos 150.000 euros inicials, que espero que se puguen portar a terme en la major urgència possible, almenys ens tenen que dir fins on arriba el problema, perquè els problemes n'hi ha dues maneres d'afrontar-los, o mirant cap a un costat o mirar-los cara a cara i afrontar-los. I aquesta és la manera d'actuar. No és este un pressupost de titulars buits o de números inflats. És un pressupost ajustat. És un pressupost realista, social i responsable. Prioritzem a les persones i no als bancs. I quan dic que prioritzem a les persones i no als bancs és que en altres ocasions tal volta era senzill tirar de xequera, perquè segur que era molt més electoral i molt més gustós. Però ahir no s'està de prioritzar a les persones, perquè ningú que tinguem la responsabilitat de mantenir una casa podem tirar més de lo que guanyem. I així, durant molts anys, s'ha tirat, com se sol dir vulgarment, en pólvora de rei, i estos són els resultats que tenim. Per això sí que volem enfatitzar en que són realistes. Són realistes, perquè són ajustats i perquè són realitzables. És de veres que ens queda encara molt per fer i que a aquesta legislatura ja li queda poc. Però crec que ha valgut la pena aquest canvi que se va iniciar fa 3 anys i espero que quan puguem fer balanç d'aquesta legislatura i d'aquest pressupost, encara que sigui internament, tots i cada un dels que estem així sentats puguem reconèixer que alguna cosa s'ha avançat. Finalitzo donant les gràcies, perquè crec que és el que correspon en aquest moment. Les gràcies a totes aquestes persones, no només les polítiques, sinó també, com no podia ser d'altra manera, les tècniques, les que han fet possible que este 7 de maig estiguem reunits de forma extraordinària per aprovar aquests pressupostos. Pressupostos que encara que no me corresponga a mi, però me permetran que invita, en aquest cas també, al grup socialista a que se sumo a ells. Possiblement no seria el que cada un dels 11 que estem així volguérem si es tingueren que fer nosaltres individualment, però són uns pressupostos que en el seu conjunt ataque i invertís en allò que és necessari en aquest moment pels veïns. Temps n'hi haurà, si Déu vol, per poder tindre uns altres pressupostos que puguen ser més expansius. Temps hi haurà en el moment que el govern d'Espanya tingui a bé que a tots els ajuntaments
se'ls dona els diners que li corresponen, i en això no vull perdre l'ocasió de recordar que no només a aquesta província de Castelló són 250 milions d'euros els que no venen a les arques públiques, però confio i espero que més pront que tard aquests 250 milions en la part que li correspon a Morella arriben i que puguem tindre uns pressupostos més expansius en els quals se puguen arribar a puestos on no se pot arribar. En qualsevol cas, finalitzo incidint en que crec que seria molt bo que aquests pressupostos tinguin el recolzament dels tres grups. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jesús. Vaig a començar responent la intervenció del senyor Ramsès Ripollès. En un pressupost prorrogat estàvem fins ara, sí, tota la raó. I quantes coses s'han aconseguit en un pressupost prorrogat? Quantes coses? Com s'ha avançat en un pressupost prorrogat? Què va fer vostè aprovant-lo? No l'hem aprovat fins ara. No hem aconseguit aprovar-lo fins ara. No l'hem aprovat fins ara. Què va aconseguir vostè aprovant-lo? Què va fer vostè aprovant-lo? Deixar aquest Ajuntament en la quiebra més absoluta. Això és el que se va aconseguir. I en una intervenció del Ministeri d'Hisenda que no va permetre, recordo, no va permetre aprovar un pressupost en l'any 2024, que era impossible. Impossible. Perquè recordo que l'any 2023, en el seu fantàstic pressupost, vam tancar l'any en menys 568.000 euros de dèficit. Això són els meravellosos pressupostos que teníem. I ha parlat de que la brigada i cultura no està reforçat. Mai havíem tingut tants de treballadors en brigada i en cultura com tenim ara, i a més molts d'ells aconseguits en subvencions per a personal, perquè com hem dit abans, a tots ens agradaria tindre molt més, no? Més treballadors. Però molts d'ells aconseguits en subvencions perquè l'Ajuntament no els pot pagar ni contratar els recursos propis que té. Per aquesta contenció econòmica. Però està vostè dient que no hi ha personal en àrees que n'hi ha més que mai. Però és que està vostè dient que no hi ha que estem retallant en l'escola infantil quan més mestres han n'hi hagut. Quan més mestres n'hi ha, estem retallant en l'escola infantil. És que és increïble la capacitat que se té així de dir coses que és que no són, és que són mentira. És que mentre abans hi havia un professor per 30 xiquets, perquè això ha passat, i no pocs anys en l'escola infantil, ara estem parlant de que són 8 xiquets per un professor. I això és retallar en l'escola infantil. Retallar una escola infantil que, ha dit moltes vegades lo de la calefacció, efectivament, que ha fallat i que ha continuat fallant. Retallar l'escola infantil és, tenim un problema en la calefacció i fem una inversió per a que tinguen bombes de calor, tant de calor com tant per a l'hivern com per a l'estiu, per a que els xiquets estiguen de la millor manera possible. Setmanes han arribat a estar en legislatures anteriors els xiquets sense que funcionés la calefacció i tots en abrigo. Setmanes. Això és retallar l'escola infantil. Això és no fer inversions on toca. Això és no fer inversions en la part social. Sí, les portes, per no parlar de les portes, sí. 15 anys demanant portes. En fi. Després, diàleg en els sindicats, que ara diu que no hi ha diàleg en els sindicats en una resolució que ha tingut lloc esta setmana en un fet reconegut pels propis sindicats que no se'ls ha consultat mai, que ara ens estan demanant que se'ls consulte
i els hem dit pues en esta primera bolsa que hem tret no se us ha consultat, se farà a partir d'ara. I ens han dit textualment és que mai se mos ha consultat, però nosaltres no fem diàleg. Abans, per lo que veig, se feia molt més, perquè no se'ls ha consultat mai, o sigui que, bé, el diàleg d'abans era bo. I ha parlat d'unes barbaritats que, bueno, jo encara li dono l'opció a que retire les paraules que ha dit, perquè, en fi, crec que són paraules que no s'haurien de dir, i més quan són acusacions, mentires, falsitats, jo crec que tan rellevants com les que ha soltat així a este plenari, crec que no s'haurien de fer, i molt menys en este plenari, per això li he donat l'oportunitat de que les retiraré. Bé, m'havia apuntat així una cosa per comentar sobre el tema, però jo crec que no és el punt ni el moment, ja que estem en la votació dels pressupostos. Després ha parlat dels convenis. Bé, convenis. Sí, efectivament. A tots ens agrada agarrar i anar repartint. Anar repartint les associacions, tancant un pressupost en menys 568.000 euros. Jo crec que és complicat el poder assolir, el poder fer front a convenis i a moltes altres coses que se van tindre que deixar de fer i que ens ha agradat a nosaltres fer. Quina vergonya que me tinguen que parlar a mi persones de diferents entitats, de diferents associacions del poble, i que me diguen, no, és que m'ha escrit el senyor Ripollès, no, i és que me diu que, clar, que l'Ajuntament ha baixat el conveni i que si nosaltres estem d'acord, que si nosaltres ho havíem parlat en l'Ajuntament, però bé, ja saps que és el que hem quedat, així que, bueno, gràcies a continuar el que esteu fent. Quina vergonya que tinguen que dir-me això des de diferents persones de diferents associacions. I parla vostè perquè, a més, és que s'atrevís a posar noms en concret. S'atrevís a posar el nom de la banda, la Mestre Candel. El darrer conveni firmat per vostès, 15.000 euros. Els diners rebuts per este Ajuntament en l'any següent, 24.000 euros. Però vostè llança així, retallar. Bé, doncs jo crec que tenim els noms confosos. La percutada, retallant la percutada. Una altra mentira. S'ha pagat més a la percutada per les seves eixides. Estan nosaltres que abans. Retallant el futbol. El conveni, evidentment, és menor del que hi havia abans, com en moltes associacions que han assumit aquestes baixades. Però s'ha fet una inversió al camp de futbol canviant els focus de 30.000 euros en uns focus que algú va posar fa 4 dies i que ni funcionaven ni feien llum. I que més d'un àrbit que va arribar allí i va dir senyores, digueu-li a l'amo del camp que ho canvi els focus ja, o així no es juguen en partit més. Els focus tenien 4 dies. No sé qui els va canviar. Després, ha comentat diverses coses de partides que no són realistes, coses així de partides d'ingressos, que jo crec que és millor si ingresses 125.000 euros, posar 125.000 euros, que si ingresses 60.000 ficar a 200. Jo penso que és millor, no? I la paraula realista jo crec que va en aquest aspecte, no? Que és el que va passar també en el pressupost del 23. Després ha parlat també d'inversions. Bé, primer ha concretat en el PERTE de l'aigua que gràcies a vostès i a l'anterior legislatura se va aconseguir el PERTE de l'aigua. Ah, sí? Un PERTE de l'aigua que quan vam entrar nosaltres al govern, pocs dies després es van confirmar la seva resolució negativa al PERTE de l'aigua. Una subvenció que van denegar
la que havien demanat vostès, i van tindre que tornar a refer tota aquesta sol·licitud per a que ens la pogueren donar. I ara ens l'han donat en la nostra sol·licitud, que per cert va passar per així pel plenari, no sé si se'n recorden, perquè ha comentat que venia de l'anterior legislatura i l'aprovació la van fer en este plenari dins d'esta legislatura perquè se va tindre que refer. Però bueno, el pla Impulsa, que han pintat una partida que enguany no existirà. Jo no sé si sap com funcionen les partides tampoc, perquè jo crec que no. Perquè en quan te concedeixen la resolució d'una ajuda i ja generes aquest crèdit dins d'aquesta partida, que és en la qual, en aquesta partida, podràs fer les contratacions d'obra per a poder fer l'obra. Sense aquesta partida és impossible. Està comentant que si enguany no se podran fer obres, que si no sé què, sense aquesta partida és impossible. Després, bueno, hi ha inversions. També m'he apuntat un poc les que m'han passat pel cap en un moment, perquè ha dit que no hi ha inversions i que no s'aconsegueixen fons d'altres administracions i que no n'hi ha inversions. Sí, m'ha dit la poca capacitat d'aconseguir fons d'altres administracions, no? Ha dit això. Podem mirar a l'acte tranquil·lament perquè a més no és la primera vegada que ho diu. Bé, en inversions apuntades així a les primeres que se m'han passat pel cap. Convent de Sant Francesc, 300.000 euros. Aqüeducte, 500.000 euros. Castell de Morella, 35.000 euros. Pas de Ronda de Sant Miquel, 50.000 euros. Obertura i museïtzació de torres, 38.000 euros. Restauració de peces de dinosaures, 22.000 euros. Millora d'espais museístics, 22.000 euros. Millora del depòsit d'aigua de Morella, 150.000 euros. Millora de taluts al polígon industrial, 182.000 euros. Il·luminació de les torres de Sant Miquel, 18.000 euros. Plaques solars al poliesportiu de Morella, 90.000 euros. No hi ha inversions. Estes dins del 2026. Més d'1,5 milió d'euros en inversions aconseguits en ajudes d'altres administracions, però no hi ha capacitat d'aconseguir fons per a aquestes ajudes. Morella la Vella, 800.000 euros. No hi ha capacitat. La veritat que són coses que crec que quan se diuen hi hauria que pensar un poc antes el que se diu i valorar si és veritat o mentira, com és en este cas. Per això, i després d'esta resposta que l'he fet intentant aclarir els punts que ha comentat, que directament no són veritat, jo l'invitaria que faguera una reflexió, com ha fet fa un moment Jesús Lecha, que faguera una reflexió i que pensara directament el vot del seu grup respecte a aquest pressupost, que vostè considera roïn, pels motius que siga, però que en les xifres, en les partides, en els números i en les intencions, tot queda clar que aquest pressupost és bo per a Morella. I després, per respondre a Jesús Lecha, bé, me quedo sobretot en les paraules que replico, les mateixes, de generositat, de dialogar i de cedir, perquè crec que ha sigut un acord que sabem que ha costat, però que, com també ha dit vostè, és un acord que és bo, no? És un acord que és bo i que crec que en aquesta direcció realment és en la que tenim que anar, en la que tenim que replicar per al futur, perquè posant cada un de la seva part, com s'ha fet per aconseguir aquest acord, és quan se poden aconseguir coses bones per a tots. I és molt important, la veritat, que els números que ha comentat vostè, perquè realment hi ha alguna cosa que m'ha agradat molt, que replicaré també, és, per exemple, els augments
en inversions, en manteniment especialment, no? En el que és col·legi primària, escola infantil, perquè són centres que estan completament, no vaig a dir en ruïnes perquè no és així, no? Però completament en molts de problemes, i que les inversions per a mantenir aquests edificis tenen que ser molt fortes, com està fent l'Ajuntament dins de les seues capacitats i com també està fent Conselleria dins de les seues competències, que ja ha fet també en l'Escola Llar i que farà també enguany dins del Saint Mare Déu de Vallibana, que són actuacions molt importants que fa molts anys que són necessàries. Després ha comentat també la part de les baixades que s'han plantejat, que ara les hem de començar a posar en marxa. Per tant, comença aquesta tasca ara ja en estos dies, i també alguns dels ingressos que he comentat que pugen, que també són importantíssims, no? Parlant des del centre de dia fins a les entrades als museus, que és el que vam explicar a l'anterior plenari precisament, no? Que tot i aquesta baixada que han tingut d'entrades, òbviament en aquesta actualització de la tassa s'ha recaptat molt més, i és una que creiem que és completament just i que també té que financiar al final el cuidado i aquest manteniment del que parlem dels nostres monuments, no? Per comentar-ne algunes, però bé, agrair les seues paraules i també aquesta invitació a que tots poguem apoyar el pressupost. Gràcies. I Ramsès, alguna cosa més? Sí, gràcies per poder fer aquesta segona intervenció, i la començo parlant, al igual que hem fet en la primera, de les formes, no? Damunt, avui, com ja és habitual altres vegades, se senten ofesos quan se'ls diuen certes qüestions, i inclús se transmet que el Partit Socialista que se sume en això, no? Les formes ja s'han dit, ja les van fer en el mes de febrer cap al nostre grup, en cap tipus de diàleg. És evident la connivència d'Independents per Morella en el Partit Popular, ja no sols per aquest acord, sinó molt abans de la legislatura, que inclús quan ho diem, com els vam recordar, els que érem insultats des del minut zero de la legislatura vam ser el grup socialista, i així hem tingut les formes a l'hora d'abordar este pressupost. Però és que en això se sume en que me podia referir a més temps, no? Però és que entre el mes de febrer que van fer el plenari extraordinari on van presentar estos pressupostos per primera vegada, este grup els hem demanat en el propi plenari documentació i no mos ha entregat. Hem reiterat peticions de documentació que no és que sigui per consum, diguem, i ús partidista d'este grup, sinó que són preocupacions i queixes molt directes de veïns i veïnes de Morella, i no mos ha contestat, com les ajudes de rehabilitació, com peticions de particulars no contestades, com subvencions perdudes, o també, evidentment, de l'expedient de l'escola infantil. I ahir també volem que consti en acta que vam sol·licitar l'expedient complet ara fa uns dies, i abans de que s'acabi el termini se mos trasllada de manera urgent. Bé demà o bé el dilluns. Per tant, tot això se suma a una manera de procedir en el nostre grup que ja no és una falta de respecte soles als 5 regidors que estem així, sinó al final als veïns i veïnes de Morella que representem, no? I per tant, inclús se diu que les coses que diem no són veritat, no? Així qui atorga la veritat, els números. Sí, no, si ara em referiré a diverses qüestions, no? O inclús se diu que
afirmacions de lo que han pogut fer governs socialistes contraposant-ho a la priorització de les persones per part del Partit Popular. Suposo que la priorització de les persones, també podem recordar, durant aquests 35 anys, va ser quan el Partit Popular ens va negar les ajudes que li corresponien a aquest poble per a poder fer un poliesportiu, quan va negar les ajudes per a fer un centre de dia que evidentment estaven més enfocats en que les ajudes del líder anigueren a uns determinats projectes que no a un centre de dia, o que ara, en aquests moments, evidentment, el centre de dia, que és un servei que sempre defensarem i pel qual hem treballat, evidentment ha augmentat els ingressos per al seu funcionament per l'augment del cost del plaça dia, i això no mos cau ningú anell, aunque ne portàrem per dir-ho, però és que està costant més d'1 milió d'euros i ha perdut els morellans i morellanes en no tindre les places ampliades que havien d'estar ara fa 3 anys. No? Per tant, per això diem que Morella perd serveis. Morella en aquests 3 anys ha perdut oficines que estaven en Morella, ha perdut serveis que estaven preparats. Nosaltres no hem dit en cap moment que estem en contra d'inversions que s'han plantejat així ni que no s'han aconseguit, això no ho hem dit, però el que sí que és real és que aquest pressupost presentat en un mes de maig no reflecteix coses que s'han fet en el que portem ja d'any. I això és aixina. És tan aixina com a que ja hem dit des del grup socialista que això suposarà una càrrega de treball a la part administrativa de l'Ajuntament i a tindre que refer diverses qüestions. Després també s'ha fet referència com una capacitat d'obtindre majors ingressos a les explotacions forestals, que són moltes més de les que n'hi havia el 2023. Sí, mos alegrem, però el 2024 i el 2025 això no ho contem, no? Si vostè mateix, el Partit Popular, ho va criticar en el seu moment. És a dir, és que el tema és que hi ha coses que s'havien de continuar fent, que s'havien plantejat, que no s'han fet en aquests anys. Sí, ara tenim un increment d'explotacions forestals, però és que el 24, el 25 van ser zero. Al igual que a lo que ens referim dels convenis. Dels convenis, nosaltres quan traslladem una queixa no sols és per la nostra convicció, sinó també per la defensa d'aquestes associacions i perquè entenem que aquest Ajuntament, i a l'hora d'abordar un nou pressupost, ho pot fer i s'ho mereixen. Perquè al Morella, ja que l'ha ficat vostè d'exemple, nosaltres col·laboràvem per a que poguem fer més activitats, col·laboràvem per a que poguem fer moltes més coses, però són molt els socis que veuen que els ha pujat la seva quota i, en canvi, l'Ajuntament de Morella un any no va pagar el conveni i s'ha reduït al 50%. Doncs en això no estem d'acord. O l'Associació Musical Mestre Candel en el pressupost 2023 tenia 20.000 euros i ara té un 10% menys. I se van pagar un any en factures d'ajudes per al comerç, que ja ho vam dir així, mos pareix molt bé que, evidentment, l'Associació Musical Mestre Candel se busquen fórmules per a donar-li recolzament, però és que no podem fer una cosa per a deixar una altra que és tan important com recolzar el nostre comerç. I això és així. El Pla Impulsa, el que venim a dir és que aquesta inversió, de la manera que ho ha plantejat la Diputació, i en això l'Ajuntament de Morella jo crec que també hauria de traslladar les seves queixes, és que les inversions eixes fins a l'any 2027 no van a fer-se, no van a poder fer-se. I en el tema de personal, que jo crec que és un tema importantíssim, no ens ha contestat absolutament a res. Tenim un problema gravíssim en la policia local. Li ho va traslladar molt bé l'altre dia el meu company, i que a més ha sigut regidor
d'eixa àrea, José Manuel. Ens va preocupar moltíssim que front a les seues propostes i a les seues reflexions ens van preocupar molt les seues contestacions i la falta d'actuació. Anem a continuar així. En el personal s'han produït jubilacions i s'han produït situacions que el que hem dit, i és així, s'està produint retard a l'hora de fer aquestes qüestions i que moltes d'elles inclús no se fan. En el pressupost no ho veiem clarament reflectit perquè se continuen enquistant aquestes qüestions. I, evidentment, ens preocupa molt el tracte que se té en el personal i el que ha ocorregut en l'escola infantil i en aquesta obertura d'expedient. No podem compartir ni ho trobem justificable obrir un expedient disciplinari d'aquestes característiques si no és per una qüestió de com dic, del que hem dit antes, d'un tema personal cap a la treballadora. És que és injustificable. I nosaltres volem mostrar tot el nostre recolzament i reiterem, volem tota la documentació urgentment com ha demanat este grup. I pensem que aquestes situacions no ajuden en res a els serveis. I en l'escola infantil el que s'ha produït en aquesta legislatura és que front als ràtios que hi ha que complir, vostès han anat al mínim, se'ls ha traslladat per les famílies i per el professorat que eren necessaris reforços. En aquests moments els reforços que s'estan fent són puntuals i no permanents i el plantejament que sempre ha fet el Partit Socialista és que davant una escola infantil que a més s'ha reduït en edats i en necessitats ha de tindre aquestes qüestions de personal i evidentment les millores que necessita l'edifici que sabem que són intenses i importants com se van anar fent en les lectures passades. Però el tema del personal està havent un problema que vostès estan negant des del primer dia. I al final, el que hem dit en la nostra intervenció, creiem que el tema del personal és un tema fonamental, el tema de les associacions també ho és així, i que evidentment el que no volem és que al nostre poble se perguen més serveis, l'activitat econòmica, etc. I evidentment lamentem la manera de procedir en una qüestió tan important que entenem nosaltres com és un pressupost, quan a més el porten endarrerit i quan és responsabilitat seua i no de cap govern anterior ni de ningú més no haver aprovat un pressupost estos anys. I podem tindre les diferències de plantejament que tinguem, però crec que estan actuant d'una forma que no és correcta. I a més pretenen que vinguem així i es donem un xec en blanc i a més vinguem així i no plantegem qüestions que entenem que podrien tindre consens i ser prioritàries. Si és que podríem arribar a més acords i sumar i acordar, però evidentment no hi ha cap tipus de voluntat per la seva part en aquest aspecte, perquè jo crec que en molts de temes podríem arribar fins a alguns acords, però el que se planteja en aquest pressupost, com diem, està agreujant coses que evidentment s'han deixat de fer en aquests anys. I això des del grup socialista no ho podem entendre. Abans de manera entre companys li diria a Marco Balta, haurem de donar l'enhorabona per haver sigut el regidor que vas aprovar un pressupost que evidentment no estava pensat ni molt menys per a durar 1.200 dies o no sé quants de dies durarà. Jo crec que això ho diu moltes coses, pressupost en el mes de maig, que serà per uns 6 mesos, un pressupost plantejat sense cap tipus de diàleg en este grup i que evidentment, com diem, agreuja el que molts de morellans i morellanes estan veient. I al final
repetim, crec que hauria de ser sobretot unes formes que s'haurien de corregir cap a nosaltres i cap a altres persones com hem comentat i sobretot poder anar en moltes qüestions tots a una i això de qui és més responsabilitat evidentment és de qui presideix este plenari. I nosaltres en això estarem defensant tot allò que pugui ser positiu per a Morella, però fent les coses així difícilment ens poden demanar que recolzem aquesta proposta que, com dic, no corrigeix coses ben negatives que s'han produït en aquests 3 anys i que les està agreujant. I me permetiran que reitero el que diem al principi. Hi ha unes qüestions que este grup ha reiterat, a més me consta directament per el secretari que la feina tècnica i per la seva part està realitzada per a que se mos trasllade i que, com dic, afecten directament a veïns i veïnes de Morella i, per tant, volem que se mos trasllade. I d'una manera molt especial, abans de que s'acabe el termini, com diem, l'accés complet a aquest expedient que fa referència a l'escola infantil. Si no tenim malentès, serà en el dia de demà o en el dilluns. Esperem que així sigui, perquè pensem que és un tema molt greu, que no s'ha actuat bé i el que volem és que se corregisca, sobretot per a no afectar més a una persona, però al final també a tot un col·lectiu que està duent endavant un servei ben important per al nostre poble, com són els mestres de l'escola infantil. Gràcies. Gràcies. Jesús? Sí, molt breument. Estava a punt de demanar-li al secretari de l'Ajuntament que me certificaré quin era el punt del dia del plenari d'avui, perquè hi ha hagut un moment que no acabava de tindre molt clar si estàvem en els pressupostos o en una altra qüestió. Die l'última intervenció l'exalcalde que li volia donar l'enhorabona a l'anterior regidor d'Hacienda. Mire, hi ha moltes diferències, però el que sí que puc certificar és que quan a l'anterior regidor d'Hacienda se li feien preguntes concretes, lo màxim que podia fer era acogerse al comodín de l'alcalde mirant-lo como a ver si me saca de este embrollo porque no sé lo que me están preguntando, ¿no? Al menos ara tenim un regidor de Hacienda que almenys a les preguntes concretes les conteste, que ja és un gran avanç, ja és molt dir. És possible que el que estiguem dient el que estiguem tratant en este plenari és si tratem de ser tots dins de les nostres possibilitats útils o seguir sent part del problema. Jo no sé si algunes de les afirmacions que s'han dit així se portaven escrites d'antemà en un discurs escrit, no ho sé, o han sigut pròpies de la improvisació del moment. En qualsevol cas, i veient que no hi ha voluntat de donar suport a aquests pressupostos, jo sí que voldria deixar constància de la gravetat, de la tremenda gravetat d'algunes afirmacions que s'han dit així i que, de ser aixina, jo crec que el següent que s'hi tindria que fer és eixir d'aquest plenari i anar directament als juzgats, perquè quan algú s'atreveix a dir de les paraules que s'han donat així, que no m'atrevin a dir-les, estem parlant de delictes que estan penats, que estan regulats en el Codi Penal, que jo crec que el que s'hi tindria que fer és directament anar a fer-ho. Però, bueno, dit això, pressupostos. I són possiblement les últimes paraules que tinc que dir al respecte. Gràcies. Estic segur que d'aquests pressupostos se parlarà a temps i que aquest és el camí que necessitava Morella, que necessita Morella i que necessita en el futur. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jesús. Per al·lusions. S'ha referit a mi. Molt breument. Una frase. Acabo en seguida. Moltes vegades ha passat en este pleno que se demanen mirades d'aprovació cap a un sector de l'hemicicle, anava a dir, no sé si es pot dir així, però hi ha moltes mirades demanant l'aprovació.
en este pleno, en esta legislatura. Cada uno sap lo que empeñe y lo que done. Bé, comencem responent al senyor Ripollès, que ha parlat de les formes i ha tornat i ha dit com a que nosaltres ens sentim ofesos del que diuen vostès. I mira, jo no diria que és precisament ofesos la paraula. Jo diria que el que no se pot tolerar, i menys en el plenari d'un ajuntament i menys en el ple de pressupostos, és que se diguen mentires. Jo crec que això és la clau, o sigui, no estem parlant de cap tipus d'ofensa, estem parlant de quan una persona així diu una mentira, a més una mentira que se pot contrastar en números, que els números no menteixen, la nostra obligació, la meva obligació és de dir la realitat, de dir la veritat i que la gent conegui la veritat. Perquè ha tornat a insistir, a més, en algunes de les subvencions o alguna de les ajudes que fa aquest Ajuntament a diverses associacions. Ha tornat a insistir, no sé per què, en la Mestre Candel, vostè dient que se'ls pagava 20.000 euros quan se'ls pagava 15.000 i quan estaven vostès, i una cosa més curiosa encara, diu, quan se'ls pagava 20.000 i en vostès ha baixat el 10%. O sigui, de 20.000 a 24.000 baixem el 10%. No ho sé, jo no ho acabo de tindre clar. Bueno, sí que tinc clara una cosa, que és una altra mentira, i que no és una ofensa nostra. No és que jo estigui ofès, ni és que el grup estigui ofès, és que és una mentira. Punt, no hi ha altra cosa que això. I ha preguntat vostè qui atorga la veritat. Suposo que ha fet una pregunta retòrica, no? Però en un ple de pressupostos on estem parlant especialment d'un excel·lent números i aquests números després com s'aplicaran a la realitat, no? Jo ho tinc claríssim. Els que atorguen la veritat són aquests números, no és altra cosa. I els números no solen enganyar, com no van enganyar el 2023, aquests números. No ho van fer. Ha tornat a comentar, no ho ha desenvolupat més, però ho ha tornat a llançar, aquesta idea que li agrada tant, i que si vol li torna a llegir la capacitat d'obtenció de recursos, si vol li torna a desenvolupar el 1,5 milió d'euros en inversions aconseguit a través d'altres administracions per a este any 2026 que li he relatat abans, però jo crec que ho hem comentat ja. Ha tornat a comentar el Pla Impulsa, que no es podrà fer en este any. Bueno, primera, comencem comentant que el Pla Impulsa, el Pla d'Obres i Serveis de la Diputació de Castelló, actualment és un pla bianual. En aquest pla bianual, la Diputació assigna uns diners a cada ajuntament i en aquests diners, un cop l'Ajuntament els té assignats de forma formal, definitiva, l'Ajuntament genera una partida pressupostària, genera un crèdit i a partir d'aquesta partida pressupostària pot començar les contratacions, pot començar les licitacions per a fer les obres, etc. I aquesta partida pressupostària, efectivament i evidentment, se pot començar a gastar i a utilitzar dins d'aquest any 2026. Com així no serà. Però bé, després, una cosa que la veritat que me dona certa ràbia, i és això la paraula concretament, és quan diu vostè el personal, no? El maltracte en el personal. Perquè jo recordo, i és una cosa que em va sobtar molt quan vaig entrar així d'alcalde, recordo dues coses que, com dic, me van sobtar, no? D'alguns treballadors de l'Ajuntament. Recordo entrar algun treballador de l'Ajuntament, no precisament recient entrat a treballar a l'Ajuntament, que va entrar al meu despatx un dia,
va mirar cap a dalt i va dir: ostres, quines pintures més boniques. I dic: home, no les havies vist mai? Dic: no havia entrat mai en este despatx. Treballadors municipals. I també recordo a altres persones en concret tinc a la ment una persona que un dia li vaig tenir que dir. I vaig dir: entra tranquil·la al meu despatx, perquè entrava realment en temor. La paraula és eixa. I li vaig dir: entra tranquil·la, jo així soc una persona més, un veí teu, i estem així per parlar, per ajudar-nos, per el que faci falta. I entrar en temor. I per això me dona certa ràbia que després d'haver vist aquestes situacions, sobretot en l'inici de la legislatura, ara se diga això, no? El maltracte cap al personal. Evidentment que ens podem equivocar en moltes accions cada dia en persones, no? I evidentment que podem discutir en moltes coses, però el maltracte en el personal, quan és una porta que està oberta pràcticament 24 hores al dia, la veritat que no és algo que se tingui que dir si no és veritat, i ja tornem a parlar de la mentira que comentava abans, no? Ha tornat a parlar de l'escola infantil, i bé, me venen al cap les paraules ara de Jesús Lecha dient que no sap molt bé a quin plenari estem, no? Però són coses que realment sí que vull contestar per això, no? Han parlat de l'escola infantil, de les ràtios complides per este govern que abans no se complien. Aquestes ràtios estem parlant. Després ha parlat també del pressupost en el mes de maig. Sí, correcte, pressupost del mes de maig. Pressupost que se va finalitzar el 25 de febrer, quan el van portar a plenari, però com bé saben, per la intervenció del Ministeri d'Hisenda, del govern del Ministeri, diverses comunicacions, el del Ministeri i Ajuntament, cada cop que el Ministeri ha de contestar costa el seu, 3 setmanes, un mes, de que el Ministeri contesti a l'Ajuntament. Tot això ha allargat el procés, no? Però jo faig una pregunta, i és una pregunta no per tirar cap càrrega política, sinó perquè ens afecta directament en els nostres recursos. I els pressupostos generals de l'Estat? És a dir, jo assumisc que no s'han aprovat els pressupostos de l'Ajuntament fins ara, però qui assumís aquesta altra part? Aquesta altra part que a nosaltres ens lleva dels fons de l'Estat diners cada mes. Qui ho assumeix? I després, volia acabar en una frase perquè realment me dona ràbia moltes vegades també que se parli així de diàleg quan l'oferta no és real. Així volem el diàleg. Jo crec que el volem i ho hem demostrat en més d'una ocasió, però com he explicat en molts plenaris, si a la taula del costat es diu una cosa i si es vota la contrària, aquest diàleg se trenca i és inevitable que se trenque, perquè aquesta confiança entre unes paraules i unes altres realment no va a bon port si són diferents les paraules en lloc i les paraules a l'altre. Per això, i aquesta frase la vaig dir ja en el plenari de febrer, que va ser una frase que me dona també, no me va agradar gens, perquè realment s'estava fent això intentar arribar a un acord en l'any 2025, en la proposta de pressupostos, on vam fer una reunió en vostès, on els vaig explicar partida a partida tot el pressupost. Sí, senyor Joan Carles, vostè està també. Vostè també està allí. I no podíem aportar res. Quan acabe l'exposició, que jo crec que una reunió té que començar així, no? La part que expose una proposta a les altres persones i quan acabe els diu: teniu propostes que puguem incloure en aquest document?
I la resposta és: "Eixe és el vostre pressupost i nosaltres no tenim res a dir". Eixa frase se m'ha quedat gravada a la ment i jo crec que no se m'oblidarà, perquè realment no la vaig entendre. No vaig entendre aquesta frase. Per això, quan se parla tant de diàleg, jo dic sempre sí, però un diàleg real i per les dues parts. No se val un diàleg, una sol·licitud de diàleg davant d'aquesta càmera que tenim així i després fer el que fem, no? Diem una cosa i votem exactament la contrària. Bé, i la veritat que totes aquestes són coses que s'han de dir perquè a vegades s'intenta posar una realitat que no és, no? No és precisament la realitat i se posa damunt la taula de forma, jo crec que inconscient, no? Com les acusacions que s'han fet així, que efectivament són molt greus i jo per això he demanat que se retiraren, no s'han retirat, consten a l'acte i per tant estudiarem les possibilitats legals que tenim a partir d'ara. Per un altre costat, i per acabar parlant exclusivament del pressupost, no? Tenim avui, com he explicat abans, un pressupost de 4,9 milions d'euros, un pressupost bo per a Morella, com he dit en 40.000 ocasions, un pressupost que qualsevol persona pot mirar els seus números, pot mirar en què s'augmenta i en què es disminuïx, que jo crec que són les parts més importants a tindre en compte d'aquest pressupost, en què s'enfoquen els diners en aquest pressupost i en què no s'enfoquen. I sobretot també mirar, jo crec que la tendència que està tenint aquest Ajuntament en aquests 3 anys, una tendència que és en aquesta contenció, no per voluntat, sinó per obligació i responsabilitat de la despesa pública, però sí s'està fent una despesa pública en aquelles coses importants, en aquelles coses com l'educació, com en el manteniment d'infraestructures, com el manteniment de serveis, com el manteniment del patrimoni, com el manteniment de serveis culturals. S'estan fent aquestes inversions en aquests punts exactament, i no en altres que abans es feien i que s'han deixat de banda perquè realment no aporten tot el necessari per a la ciutadania. Per això, avui i ara mateixa donar gràcies als 6 regidors que avui votarem a favor d'aquest pressupost municipal, gràcies als regidors independents, gràcies als regidors del Partit Popular, perquè avui, simplement alçant la mà com farem ara, no? Li farem un bé per als veïns i veïnes de Morella, que és el més important. Bé, passem ara a la votació del pressupost per al 2026 per a l'Ajuntament de Morella. Vots a favor, vots en contra. S'aprova per 6 vots a favor i 5 vots en contra. Gràcies i s'alça la sessió.